a l'advocada del major Trapero i de la intendenta La Plana, Olga Tubau, en companyia de la nostra companya Fàtima Llebrich. Dèiem que segurament era una de les dones més buscades avui. Per tant, ja li hauran xiulat les orelles. En aquesta taula, diferents persones han lloat la seva feina. Per tant, se li envia també des d'aquí, en fi, l'enhorabona, no?, per la feina. Una absolució, Fàtima, que ella, vaja, havia defensat des del primer minut. El gest que ha fet avui Olga Tubau quan l'hem vista, el gest d'alegria, és el mateix gest que va fer quan se va acabar l'interrogatori que va fer a Diego Pérez de los Cobos, aquell en què va aconseguir que Diego Pérez de los Cobos reconegués que el que estava dient sobre el major Trapero no ho tenia, diguéssim, amb documentació, sinó que era una percepció seua. Contentíssima ens ha dit que està Olga Tubau. No sé si li hem donat temps de llegir la sentència, però en tot cas, si el falla o quina valoració en fa. Bueno, bon dia Fàtima, bon dia Lídia. No, no he tingut temps de llegir la sentència, he tingut temps tot just de veure el fallo de la sentència, de veure també el que seria la decisió del vot particular i com de seguida que ha sigut notificada ja, ara sí, formalment, la sentència per l'Audiència Nacional, doncs a tots vosaltres, mitjans de comunicació, us heu començat a posar en contacte amb mi, no he tingut temps de llegir ni una línia d'aquesta sentència, amb la qual cosa no puc fer una valoració del contingut ni de la motivació de la mateixa. Sí que ha pogut parlar amb el major Trapero. Com ha rebut aquesta notificació? Sí, he parlat amb el major Trapero, he parlat amb la intendent La Plana, doncs han rebut aquesta resolució amb una enorme satisfacció, alegria, emoció, felicitat. Hi ha per un vot particular de la magistrada que considera que no s'hauria d'haver absolt. Això en vistes d'un possible fet que la Fiscalia recorri, els hi pot jugar en contra. Hi hauria la possibilitat de tombar aquesta absolució? A veure, la Fiscalia, si finalment es planteja presentar un recurs contra la sentència, evidentment pot utilitzar arguments que s'han invertit per part de la magistrada que fa el vot particular. De totes maneres, s'ha de tenir en compte que en el nostre sistema processal, i això recollint el que és una doctrina del Tribunal Europeu dels Drets Humans, la possibilitat de recórrer una sentència absolutòria està limitada i acotada a uns motius molt concrets i molt estrets. Només es podrà revocar una sentència absolutòria si la motivació del tribunal que ha presenciat la prova i que, per tant, sota aquest principi d'immediació, és el que ha portat a terme el judici oral, si la motivació que fa és irracional, poc raonable, o bé es deixa de valorar determinats elements que podrien ser elements incriminatoris i no s'explica per què, aquest seria l'únic motiu pels quals un tribunal de revisió, en aquest cas d'apel·lació, la sala d'apel·lació de l'Audiència Nacional, podria revocar la sentència. Si la sentència està ben fonamentada, si està raonada, si el vot de la majoria i la sentència de la majoria recull de manera detallada i minuciosa la valoració de la prova i explica també de forma racional el per què arriba aquesta conclusió d'absolució, és impossible que es revoqui la sentència. Quines creus que han sigut les proves o testimonis claus que vostès han aportat amb aquest judici per aconseguir aquesta absolució? A veure, jo no puc fer una elucubració, Fàtima, fins que no hi hagi la sentència. A veure, jo crec que s'han aportat una quantitat de proves, ja no de descàrrec, perquè aquí no es tractava només de posar de manifest que la tesi de la Fiscalia no era certa. Aquí el que s'intentava posar de manifest era la veritat i la realitat del que va passar durant aquell mes de setembre i octubre i el que va passar concretament en un àmbit molt específic, que era l'àmbit d'actuació dels acusats, i en aquest cas dels meus clients, que són el major Trapero i la intendent La Plana. Jo crec que s'ha practicat en el judici oral una quantitat extraordinària de prova que finalment va permetre recrear, perquè al final el judici oral és l'intent de reproduir el que va passar en un moment determinat. I jo crec que amb la prova que vam practicar
que es va practicar, i a més, i aquí també ho vull dir, amb extraordinària generositat per part del tribunal, que va admetre absolutament tota la prova que es va proposar. No va tatxar ni rebutjar cap ni un dels centenars de testimonis que vam proposar, de documental que vam aportar al judici. Jo crec que amb aquesta prova, finalment, i vull pensar que és així, i llegiré la sentència, òbviament, amb molta atenció, s'ha convençut a un tribunal de que el que havia explicat des del dia 6 d'octubre del 17 el Major Trapero i la intendent La Plana era la realitat. Tot i així, la magistrada Espejel, amb el seu vot particular, el que fa referència és que el Major Trapero hauria dissenyat un pla, que era el que venia a dir la Fiscalia, doncs un pla perquè sembla que s'intentava impedir el referèndum, però que servia de conxorxa amb l'antiga cúpula d'Interior. Bueno, hauré de veure sobre quins elements probatoris fonamenta la magistrada discrepant aquesta conclusió. 416 pàgines, necessitarà temps per llegir-les, perquè de fet el vot particular és més llarg que la pròpia sentència. Sí, bueno, a veure, requerirà temps, però bueno, els advocats estem acostumats a llegir molt ràpidament, perquè ja sabeu que ara ja les causes no són de 100 folis, sinó que són de centenars de folis. Bueno, s'ha de veure, I el que està clar és que, evidentment, en la valoració de la prova sempre hi ha un element subjectiu, perquè tots nosaltres portem un bagatge, el que sigui, que ens fa interpretar les coses d'una manera o una altra, i això passa en l'àmbit jurisdiccional i en qualsevol àmbit de la nostra vida. Qualsevol fet contemplat per dues persones pot ser interpretat de dues maneres diferents. Aquí, al final, que òbviament el sistema ja compta que això passi. Quina mesura posa el sistema perquè aquesta valoració no pugui ser exclusivament subjectiva? El sistema el que rebutjarà és una valoració arbitrària i que sigui una valoració no fonamentada sobre la prova que s'ha practicat. Haurem de veure per què la presidenta de la sala de l'Audiència Nacional arriba a la conclusió que hi havia aquesta connivència entre el Major Trapero i el govern. Haurem de veure sobre quines proves es fonamenta això. Vostè no ha sentit a l'inici de l'entrevista, però Lídia Heredia li transmetia les felicitacions i li agraïa que hagi permès d'entrar en directe. El Major Trapero, algú l'ha trucat per tornar com a cap del cos de Mossos d'Esquadra? No em consta que l'hagi trucat ningú. A veure, jo estic aquí amb ell des de les 9 del matí, no he estat constantment amb ell perquè us he estat atenent a tots, no em consta i no crec que s'hagi produït encara aquest oferiment i tampoc em consta que es vagi a produir. És un fet sobre el que no em puc pronunciar perquè no en tinc cap coneixement. Fàtima, moltíssimes gràcies a tu i efectivament a l'advocada Tubau per haver-nos atès aquest matí, més tenint en compte que amb aquesta elegància habitual s'ha rendit i ha dit és igual, ja us atenc abans d'haver-me llegit la sentència, cosa que segur que haurà de fer. Gràcies, Fàtima, gràcies també a l'Olga Tubau per aquestes primeres declaracions de l'advocada del Major Trapero i la intendent La Plana, convençuda de la feina que ha fet, i també l'he vist molt contundent sobre les possibilitats de prosperar.